5, 6, 6, 8, 8 a la 1, 8 a les 2, 9, 9 a la 1, 9 a les 2 i 9 a les 3. Pa, vi, que fa bon camí, i llangonissa, va. Per contemplar, animeu-se. 6, 6, va, que hem de pujar més amunt, 6, aquest quadre molt maco, 6, 6 a la 1, 6 a les 2 i 6 a les 3. Bueno, hem pujat primer per col·laborar amb la festa i després aquí embolicat el que hi ha és una nina feta per una noia que és artista i fa 3 anys que li anava al darrere. Aquesta noia és d'aquí, de Mallorca? Sí, viu per aquí. Sí. Te vas contenta? Sí, molt contenta. Per què has pujat? Per un lot que era de vi, una llonganissa i pa. Quan has pagat per aquest? 9. Et sembla un preu just? Sí, sí, és una llonganissa. Sí. Vale. Participes normalment cada any? Sí, sempre. A més, és molt tradicional aquí al poble i s'ha de contribuir, home. És molt maco. 8. 9. 10. 10. 11. 11. 12. 14. 14 a la 1. 14 a les 2, 15, 15 a la 1, 15 a les 2, 16 a la 1, 16 a les 2, 17, 17 a la 1, 17 a les 2, 18, 18 a la 1, 18 a les 2, 20 a la 1, 6 a la 1, 6, 6 a la 1, 6 a les 2, no res que pas ningú més, i 6 a les 3. Les festes del Roser han anat fantàstiques, tot i que ara encara estem fent els encants, però bé, ahir vam estar fent la rossada, que va ser molt interessant, i des d'aquí vull agrair a tots els que van contribuir a que fos possible aquesta festa. I bé, i avui doncs, hem fet la baixada de carretons, hem fet l'entrega de prèmits de l'exposició de fotografies, que és la primera que es fa, i bé, i ara doncs, estem amb els encants. Això i dos melons, tot i bé. 5, 8, 8 a la 1, 8 a les 2, no res que passi només, 9, qui és el de 9? 9 a la 1, 9 a les 2 i 9 a les 3. Quinze a la una, quinze a les dues.